De fet, feia 17 anys que no feia una cosa semblant. És la primera vegada en 17 anys que parlo en un acte polític i no sé si ho faré prou bé, però intentaré sortir-me. En tot cas, miraré de fer alguna contribució, potser atípica i atòpica, al procés que estem vivint. Espero que sigui d'alguna utilitat. Potser a més d'un li semblarà estrany que des d'un sector aparentment exterior al mapa mundi parlamentari, i per tant no oficialment hegemònic, es pugui estar plantejant un concepte tan altisonant i llargament perseguida com és el tema de la unitat independentista. L'altre dia un expresident del nostre país va dir que no era tan important el unitarisme en si, com a fita ideològica, sinó la persecució de la política idònia, és a dir, el lideratge. I crec que és així que potser fora bo de concebre el nostre tendre però il·lusionant sector. Crec que hi ha raons importants per a pensar que una nova candidatura al Parlament no serà un nou PI ni un nou Nacionalistes d'Esquerra. I penso que serà així perquè, si tot va com està previst, serà una candidatura que no tindrà cap altre contrincant. En canvi, sí tindrà una conjuntura idònia per tenir èxit i per fer-se present al nostre Parlament com a primera força que hi va exercir l'opció independentista de progrés en aquest nou mil·lenni. I quina és aquesta conjuntura idònia? Jo crec que salta a la vista. Per primera vegada des de l'inici de la transició democràtica, molts catalans han pogut copsar amb cristallina transparència que Espanya ja no ens pot oferir res, si és que mai ens l'ha ofert. Ara ja no serem independentistes per vici, sinó per aclaparadora lògica. Avui que tant es parla d'Europa, estic segur que cap europeu no masoquista acceptaria un tracte polític com el que rep un ciutadà normal del nostre país a diari. Aquesta qüestió ha estat àmpliament tractada per destacats economistes i lingüistes en els darrers temps. Jo voldria aportar breument algunes consideracions més, però de tipus moral, que crec que també sobrepassarien el llindar de paciència i tolerància que aquest europeu normal estaria disposat a aguantar. Al contrari que a l'estat espanyol, a aquest ciutadà ningú no li exigeix que accepti que el xantatge nacional formi part del seu univers polític diari. A nosaltres sí. Ningú no li està demanant que convisqui, si us plau per força, dins un ambient de xenofòbia i genocidi cultural contra els seus. A nosaltres sí. Si té la sort que el seu equip favorit de futbol arribi a una final, sigui de Copa, sigui de Champions, ningú no li exigirà que hagi de seguir-la a la televisió en una llengua que no és la seva. A nosaltres sí. De cap europeu nascut en un país sorgit d'una dictadura, sigui de dretes o d'esquerres, s'espera que accepti que no s'anul·lin les penes d'aquelles dictadures i que el govern no faci res per investigar els crims produïts. De nosaltres, sí. Per bé que se n'hagi queixat el mateix Comitè de Drets Humans de l'ONU. I encara podríem afegir que de cap europeu normal s'espera que calli i accepti les mentides i els incompliments sistemàtics dels seus governs estatals. A nosaltres, sí. I podríem seguir així
fins que el Canigó fos tot nevat. Tenim, doncs, unes condicions conjunturals excel·lents per entrar al joc. A més, ens fan el favor uns i altres de deixar-nos el camp ben net de competència. Perquè tenim la sort que els altres possibles opositors al liderar aquesta opció estan del lustre sabàtic. Estan altrament ocupats en altres menesters. Ens deixen tot el camp lliure mentre, paraigües en mà, van escampant la boira a la recerca de la pluja fina. O no gosen sortir de la comodíssima casa gran on tan bé s'hi viu amb històries de sobretaula i ocasionals tet-a-tets amb la Moncloa. Per tant, tenim tot el camp per a nosaltres. I el més bo és que hi ha tot un públic a l'espera, àvid de joc i disposat a aplaudir el que es faci bé. A més, juguem a casa. Amb joc vertical, buscant la porteria, cal adoptar un patró de joc senzill i pràctic, que no ofereixi ensurts ni absurds catenaccios tripartits que només serveixen per escalfar banqueta. Tampoc estem lligats a fer capità de l'equip un que ens voldria a tercera regional i que ja va fer expulsar el capità anterior. A la Catalunya d'ara, vexada, enganyada, emprenyada, amontillada, ja no li valen més partits de costellada ni més joc horitzontal. És l'hora d'anar a barraca. Per acabar, voldria dir que a comarques, als barris, entre la intel·lectualitat, a les universitats i els llocs de treball, hi ha una certa expectació. No els podem fallar de nou. Cal posar les primeres pedres, una a una, però sempre tocant pedra, amb un lideratge clar i una paciència infinita per esperar de nou una nova escletxa, com les que tinguérem en Pau Claris o Francesc Macià. Hem d'avançar amb intel·ligència, disposats a fer tots els sacrificis per tal que el poble de Catalunya ens reconegui com els seus. Hem de dir i fer coses senzilles, totes encaminades a reprendre la nostra llibertat nacional i social, causa aquesta segona que tampoc crec que hem de regalar a ningú. Amb la certesa que les altres opcions hi han renunciat, pel que sigui, però amb l'esperança que tots ens retrobarem algun dia per lluitar junts de nou, cal tirar endavant amb tres elements claus. Ambició per Catalunya, esperit unitari, antisectari i de concòrdia, i la fe en la victòria que un dia ens hi arribarà. Moltes gràcies.